Bé, en primer lloc voldria agrair als seus representants sortint la feina que han fet durant aquest any, que ha sigut una feina molt bona. Gràcies. Membres del pubillatge. Soc de Correig i bé, alguns d'ells doncs potser els podré seguir veient més sovint. Per TV3. Tinc moltes implicacions emocionals en aquesta proclamació. Però també vull felicitar l'Ajuntament del Pont de Vilomara. Un poble senzill. D'altres no tant, perquè També significa una cosa. Vilomarencs, vilomarenques. espero que sí que ens segueixin visitant, Festa del contribuent. que part de la feina que han fet Aquesta plaça tan plena. com a representants de la Catalunya Central. Disculpar primerament l'absència del Hereu i Pubilla de les comarques barcelonines. També disculpar la presència del David, Hereu de Catalunya, i la Sílvia, Pubilla de les comarques barcelonines, Ja ha dit tot, o pràcticament tot el que volia dir fins ara. que està als 3 tons Que puguem anar tirant el carro endavant. del Vendrell. No. De Vilanova i la Geltrú. És un èxit. Sí, encara queda Catalunya. En primer lloc, Autoritats aquí presents. Per tota la feina que han fet i per l'organització, no us desanimeu, com us han dit, demanar un fort aplaudiment per tots els candidats. crec que es mereixen un fort aplaudiment. Tant la Dolors, Josep Vicenç, Pere i la Blanca. Sentim aquesta estimació pel nostre país. Abans sentia tots els pobles on han anat. A Sant Antoni de Vilamajor. Central. Catalunya. Visca Catalunya! Soc de Correig I Déu-n'hi-do. Perquè Perdó. a la seva cosina i el Quico, i Vam preguntar a tots els candidats. què significava per ell l'amor. jo també estic molt nerviós, també, perquè Com la felicitat d'un individu. molt bé. Ell va definir l'amor Avui és un dia especial. per simplement l'existència d'un altre individu o cosa. Que es troben a l'elecció comarcal. Visca Òdena I visca Catalunya.